Jugava un dia la vella princesa fenícia a Europa, junt a altres joves de la regió, mentre entre rialles observaven uns esplèndids bous. La princesa posseïa tal bellesa que era motiu constant de disputa, tant entre els mortals com entre els déus. Però un dels bous, el més magnífic de tots, es va separar de la resta i es va apropar a Europa. La jove, que primer es va espantar, a poc va anar sentint-se lloada i va començar a acaronar la bèstia. Moments més tard, es trobava asseguda damunt del llom del bou, mentre gaudia plena de confiança. De sobte el bou va prendre una carrera desenfrenada, portant-se amb ell a una Europa presa del pànic. Desconeixia que realment eixe bou era Zeus, el déu, que, boig de desig per ella, va pensar un pla per a que no poguera rebutjar-lo. No sabes lo difícil. Zeus va adquirir forma de home. Zeus va posseir Europa, baix d'un arbre que encara avui existeix i que dona plàtans com a fruit. Però el déu, que tenia que tornar a l'Olimp, no va voler ser del tot injust amb la jove i li va fer valuosos regals.